Con vostè, Buiga. Gràcies, president. Bona vesprada, senyor Marçà. És per tots sabuts els problemes en infraestructures educatives que tenim al País Valencià, amb més de 30 centres íntegrament en barracons. També sabem tots que l'empresa encarregada d'estes, l'empresa pública CIECSA, ha sigut protagonista de grans polèmiques. Ha estat en el punt de mira de tota la ciutadania per la seva qüestionada gestió. Gestió denunciada per la Sindicatura de Comptes. Gestió opaca i per la gran quantitat de notícies que trobem en l'hemeroteca, està clar que poc eficient. Les primeres xifres de deute les coneguérem el 2012, no per voluntat política de transparència amb la ciutadania, no, sinó per a poder acollir-se al Fons de Liquidació Europeu. I les xifres descobrien un deute que superava els 2.000 milions d'euros. I aquest mateix any 2012, l'expresident de la Generalitat, Alberto Fabra, va anunciar que se liquidava l'empresa, però no es va fer. I allà ha continuat i se pou sense fons, que ja fa més de dos anys que no construís cap escola i només val per a pagar deute. De fet, per a poder licitar les últimes escoles que va traure el Partit Popular abans d'eleccions, va tindre que utilitzar l'EITXE, l'antic IPSA. Però d'on és tot este deute, senyor conseller? Serà dels sobrecostos en la construcció continuats? I ses escoles que deuen de ser palaus senyorials pel que acaben constant? Perquè, clar, si licitem una obra en 100.000 euros i al final paguem 150.000, un 50% més del preu inicial, si agafem el total i esos sobrecostos i els haguérem invertit en noves escoles, ja no tindríem xiquets en barracons. Però, clar, això és una qüestió de prioritats. I tindre contentes a les empreses constructores dels amiguers del Partit Popular ha sigut la prioritat del govern anterior. Tindrem que veure si aquestes empreses també estan en la llibreta de Bárcenas. Igual es duem alguna sorpresa de tot això. O a lo millor és que també interessava continuar pagant els alquilers dels barracons, a veure a quines empreses se li paguen aquestes factures. No sabem, conseller, però el que sí sabem és que els diners de Canal 9 que l'expresident Alberto Fabra va tancar per a obrir escoles i traure els nostres xiquets dels barracons, justament a escoles no han anat. Ens va mentir l'expresident. Sí, ens va mentir. Senyor conseller, lleve la màscara. Sí, per favor, lleve eixa màscara de l'empresa pública CIECSA i mostre'ns a tota la ciutadania el que el PP amaga. Volem saber, volem conèixer, volem que d'una volta per totes la transparència plega CIECSA. Tragui a la llum i explica a tota la comunitat educativa en què s'ha gastat els diners que eren per a fer escoles. A quines empreses han anat? Ja sent vostè, conseller, les notícies en premsa sobre CIECSA es parlen de més de 800 milions d'euros evaporats a través de reduccions de capital per part de CIECSA i que l'última d'estes va ser estant la senyora Català ja com a consellera en funcions, quan ja havien perdut el control del govern. Així tenim la notícia en què diu CIECSA tindrà que traspassar els actius tòxics, vaig en compte, a la Generalitat antes que termine 2015. I la consellera jo diria que té un poc de cara de preocupació, així, l'exconsellera. Està com dient, Vicent, no m'obrisques la caixa de Pandora. Però és que el dret a decidir que este matí li reclamava, i ese dret a decidir el vam exercir el 24 de maig, i per això avui és vostè el conseller. I el que volem, el que vol la ciutadania, és que faci pública tota l'herència que ens han deixat. Sí, obrim la caixa de Pandora, i esa patata caliente que li han deixat. Per això, senyor conseller, volem que fique llum a tanta i tanta foscor. Volem saber l'estat actual de l'empresa pública CIECSA. Gràcies, il·lustre diputada.